Hola, bon dia. Si us sembla bé, doncs, hem passat els 5 minuts que es diuen de cortesia. Iniciem el taller que tinc previst avui de les campanyes d'estalvi domèstic d'aigua. En primer lloc, excusar la senyora diputada, com podeu veure, no sóc la diputada, perquè no pot estar aquí amb vosaltres, que tingui molt interès en estar aquí, perquè els altres cops han hagut aquí a saludar a les persones que estan en aquesta sala, però donar la coincidència que he hagut dos o tres coses al mateix moment, el dijous, i no he pogut estar aquí. Per la qual cosa, en aquest cas concret, m'alegro per poder compartir aquests dos o tres minuts i no vull robar més temps del treball que teniu que fer. Però bé, comentar-vos que ho coneixeu molt bé, si us donem la benvinguda aquí, m'ho sentim més un cop, aquí a casa vostra, i comentar que s'inicia aquest treball en col·laboració, en molt estreta col·laboració, entre les xarxes i les pobles que posen sostenibilitat, la Diputació, i amb l'Agència Catalana de l'Aigua, entre altres representants aquí, la senyora Montseniso, la qual donem la benvinguda al respecte. I destaco aquest fet perquè es va iniciar en l'anterior, podríem dir, pla de mandat o legislatura, com vulgueu anomenar-ho, i ara continua, inclús intenta intensificar, que és lograr la màxima coordinació entre les diferents administracions públiques, perquè, com tots vosaltres sabeu, per si no ho sabíeu, sembla ser que ens està rondant una cosa que se'n diu crisi, de molt tipus, i que evidentment cal sumar esforços i trobar millor rendiment i millors resultats, i si és possible, evidentment, estalviar recursos. Però bé, centrant-nos una mica en el tema, sou experts molt més millor que jo mateix, suposo que el que ara us comentaré pot haver alguna modificació que potser no és d'acord amb la línia que potser comentareu després, però sí que voldria fer una mica de consciència i de dir-vos que molts de nosaltres gairebé no ens en recordem que vam patir una forta sequera farà uns 3 o 4 anys, l'any 2007 i 2008. Gairebé molts de nosaltres no ens en recordem. I no ens en recordem perquè, bé, la memòria doncs sol ser a vegades molt sugènic, molt escapadissa moltes vegades. Però és cert, estem en un lloc, habitem un lloc del planeta, que ens agrada o ens agradi, si ens retornem, podríem dir, a les cites bíbliques antigues que hi havia 7 anys, les vaques grasses i vaques plenes, les plagues, etc. doncs tenim una sequia. La sequia, diguéssim, és una de les plagues. El nostre món mediterrani doncs té aquest costum que periòdicament doncs hi ha períodes en el qual l'aigua escasseja. Escasseja, aquí hauríem de matisar, que és el que vosaltres estudiareu, escasseja perquè som molt més dels que érem, escasseja perquè potser no fem no, o no hem fet bé les coses, i la millor escassesi perquè es donen per usos que no tocaria. El que sí que és cert és que ens hem adonat i sabem que l'aigua, diguéssim, és un bé escàs. No cal que us ho comenti, això ben bé ho sabeu. I moltes vegades, i aquí sí que cal tenir present, diguéssim, el territori, moltes vegades si obrim una aixeta i baixa aigua, entenem que la millor no hi ha sequia i la millor per aigua de boca, perquè tenim els embassaments més o menys amb una capacitat determinada, garantim un any o garantim un any i mig, pensem que hi ha sequia, però no res més lluny. Pot tenir aigua de boca i haver sequia, que una mica és el que ens ha passat, podríem dir, aquest estiu. O sigui, teniu amics, parents, coneguts, o amics professionals en aquest sector de la pagesia, us diran, diguéssim, que veritablement ha hagut sequia. Tot i que, repeteixo, l'aigua de boca sembla garantida, perquè, bueno, en un nivell determinat allà s'ha pogut recollir. Aquest xic que moltes vegades quan plou a la ciutat de Barcelona sembla ser que plou a tot arreu, bé, antigament, quan nevava bé a la capital del centre, a Madrid semblava que nevava a tot arreu, doncs, bueno, una mica, si tardarem el tema aquí, això, a vegades, la mentalitat sol ser, podem dir, en aquest aspecte, molt similar, però no és així. Depenem d'aquest bé, que, evidentment, és escàs. Però voldríem fer un pas més, és el pas que se us demana en aquest taller. És a dir, ens hem oblidat d'aquest tema? No. Gent més lluny, no ens hem oblidat d'aquest tema. Vosaltres, la Ciència de la Sostenibilitat, l'Agència Catalana de l'Aigua, la Diputació, etc., tots els que treballen en aquest sector, no solament no ens hem oblidat, sinó que creiem que és un moment bo per treballar. Perquè quan no hi ha urgències, diguéssim, i quan dic urgències vol dir urgències reals en aquest aspecte, és bo fer les coses, perquè les penses, les medites, les treballes millor, les modules,
i a la vegada doncs, fas que el resultat que allà obtinguessis doncs, sigui millor. I aquesta és una ocasió que cal tenir així. Aviam, l'estiu no hem tingut set, però sembla ser que aquesta, bueno, no sabria dir si això és tardor o anar a agafar el traje de bany i anar a prendre el sol, si és que fa sol, la temperatura és de 20 graus, però cal tenir present el que ara us acabo de dir. Estem immersos en el que s'anomena el canvi climàtic, ja sé que és una paraula una mica, potser una frase una mica gastada, tot i que no sé si és frase, però que deia molt curt, però en qualsevol cas és cert. I això fa que la millor de la pluja, que plou la mateixa quantitat al llarg de l'any, o repartida en 3 o 4 anys, plou el mateix, plou de diferent forma. Hi ha una cançó d'en Raimon, que tots vosaltres coneixeu, que estem en un país que no sap ploure. Una cançó coneguda de molts de vosaltres, i els que no la coneixeu, suposo que la podeu baixar a YouTube. Però bueno, en qualsevol cas, si l'escolteu, veureu que el que us estic dient ara doncs, està reflectit en aquesta cançó. Estem en un país que no sap ploure. I quan plou, moltes vegades fa mal, i no podem aprofitar l'aigua. Doncs bé, hem de treballar aquests temes i els hem de treballar de forma que puguem fer front a les noves, podríem dir, períodes que puguin venir. Aquest és el motiu, diguéssim, que feu aquest taller, aquest treball, a través de la xarxa. Recordar que s'han fet coses, no és que s'hagi fet de nou, que evidentment s'han fet diferents seminaris que molts de vosaltres i moltes de vosaltres heu participat, també ha hagut reunió recent amb diferents responsables municipals i amb l'Agència Catalana de l'Aigua i amb la Diputació també per parlar d'aquest tema. Però això no treu de que s'ha de treballar. Però bé, si sentem més aquí, avui, no, potser no parlarem tant de litros, potser no parlarem tant de quantitats, potser no parlarem potser de qualitat, però avui aquí sí que es parlarà, o s'hauria de parlar, si més no és el plantejament que teniu, és el tema de com ho expliquem, com treballem els mitjans de comunicació social, com donem i expliquem el que estem fent, cap on s'hauria d'anar, hem de fugir de tot tipus de catastrofismes. Malauradament, quan agafem el diari, doncs moltes vegades tenen ganes d'agafar un altre que pugui llegir, perquè totes les notícies que arriben, evidentment, n'hi ha molt poques que us puguin agradar, diguem-ho així, malauradament. Doncs amb el tema de les campanyes de comunicació de l'aigua, evidentment que també cal treballar-ho i treballar-ho molt a fons. Però clar, no tenim diners, no ningú té diners, però tenim ganes de fer les coses i tenim el que és millor que tot això. Tenim el potencial humà, del qual vosaltres som una mostra al respecte, potencial humà, que són els veritables recursos que hom disposa, que tots plegats disposem, que sumats i amb aquesta coordinació que abans he comentat i que s'està fent amb l'Agència Catalana de l'Aigua, evidentment, els resultats que es poden tenir de ben segur que potser seran molt més bons que no pas si ens gastem molts diners en una campanya, podríem dir, d'impacte. O sigui, hauríem de treballar una mica amb aquella frase que vosaltres coneixeu i que s'ha repetit molt, el tema de gota malaia. O sigui, cal persistir, tornar a persistir, tornar a persistir. Això podríem transmetre-ho, diguéssim, al llarg de tothom. I, és a dir, per no allargar massa, hauríem de tenir aquesta continuïtat de treball i evidentment, la constància amb el mateix. Però clar, que pugui fer això i que pugui ser cert, cal tenir tots plegats la suficient coherència i la suficient credibilitat a ulls de tothom de que veritablement el que s'està fent és el camí, podríem dir, el més encertat possible, que no s'està fent, no sé dir en català, pan para hoy y hambre para mañana. O sigui, que és un treball que és de treball de formiga. I és un treball aquest que ha de quedar, podríem dir, ja arrelat per sempre més amb el que és el nostre plantejament. De fet, si mireu cap endarrere i mireu el que s'ha fet i voleu treballar, haureu vist i haureu llegit i haureu escoltat i us haureu dit que les mesures que es van prendre en el seu moment de sequia i les actuacions de nosaltres mateixos i de les nostres famílies, afortunadament no s'ha tornat al mateix consum que tenia abans. Al revés, hi ha zones que inclús s'ha disminuït el nivell de consum d'aigua per càpita, estem parlant. Per exemple, hi ha un tema que ha reeixit moltíssim i que cal reflectir-ho. En el cercle que es fa aquí, el que abans sentim en Marc, en el cercle de comparació en temes de residus, en temes de neteja viària, amb altres treballs, o amb altres, podríem dir, reunions de treball que es fan aquí a la casa, doncs s'ha pogut constatar de que el que abans es feia el rec de neteja amb aigua, ara amb aigua podríem dir que es portava de tuberia, ara doncs es fa, si es fa, es fa neteja d'aigua freàtica.
gent sap que costa diners, i aquí sí que és un tema que s'ha d'explicar moltíssim, i quan dic moltíssim, moltíssim, perquè costa molt de fer entendre, i això ho sabeu vosaltres, que alguns que sou aquí, i algunes sou aquí, sou representants de diversos municipis, resulta que hem demanat i hem dit i s'ha fet estalviar aigua, tots hem estalviat aigua, i ara sentim i escoltem que ens diuen que s'ha d'incrementar els costos perquè els costos s'han incrementat. S'ha d'explicar, i també una altra cosa, s'ha de saber explicar i s'ha de saber veure. A vegades una paraula, un fet, un gesto, val més que un sol escrit. Doncs bé, aquest és el treball que us demana i que evitablement vosaltres assolireu. És a dir, som i hem de ser més capaços per poder arribar, a, podem dir, al nostre propi entorn. Doncs bé, per fer tot això, avui treballareu tots plegats i plegades amb un paquet de recursos que s'iniciarà, podríem dir, a través de la xarxa, a través de la senyora Irma Puna i de l'agència, a través de la senyora Montseniso. Continuarà, podríem dir, la jornada amb una persona molt experta en el camp de la comunicació, que és el senyor Aimimí, que molts de vosaltres coneixeu, que vosaltres tindreu l'ocasió de conèixer. I després de la pausa que feu, doncs intentareu fer aquests grups de treball per poder assolir aquestes eines, per poder assolir aquests plantejaments que després haurien, podríem dir, d'anar-ho explicant. I doncs bé, jo no em voldria allargar-ho més perquè no sóc el ponent, ni molt menys, no conec el tema massa bé, i per tant al respecte hem d'aprendre, i jo soc un dels primers que he d'aprendre, però no em voldria deixar d'agrair, sobretot, en primer lloc, la vostra col·laboració i el fet que esteu aquí, i demanar-vos, diguéssim, que continueu treballant en aquesta mateixa direcció i en aquest, podríem dir, pla nou de mandat, que continuem col·laborant tots i totes plegades en aquesta línia, és en bé de tots, és en bé del territori, és en bé del país, és en bé de casa nostra, i, evidentment, és en bé dels nostres, podríem dir, déus o el futur, perquè l'aigua és la que és, som els que som, estem on estem, o ens espavilem i fem les coses d'una altra forma, o simplement això serà molt difícil de poder-ho gestionar. I després agrair als companys i companyes d'aquí de la casa que han fet possible aquest taller i, evidentment, agrair la col·laboració de l'Agència Catalana de l'Aigua i els tres municipis que estan aquí per poder fer aquest treball des conjunt. I refermar, això és un paràgraf que tenia preparat per comentar-vos la senyora diputada, però bé, us ho confirmo a mi mateix, que és refermar el compromís, per tant, de la Diputació de Barcelona, diguéssim, de la xarxa de pobles cap a la sostenibilitat, per donar-vos el màxim possible suport dintre de les possibilitats que a vegades doncs, són més vetes cases, però no en dubteu mai. Cada un de nosaltres, cada un dels companys i companyes que formem, podríem dir, els diferents grups de treball i la gent que treballa en aquest camp s'està molt il·lusionat per intentar assolir aquestes fites perquè veritablement són estalvis o són eficiències que es veuen. I això és molt important, perquè moltes vegades fas algun tipus d'actuació i costa de vendre-ho. Això no, això és visible. I això, ja que és visible, s'ha d'explicar i explicar bé. I fins aquí, doncs, seria la meva intervenció. Donar-vos les gràcies per